La trobada va néixer com a una reivindicació, perquè en aquell moment estem parlant de 25 anys així, però algunes ja funcionaven un poc abans, no? Entonces era una manera de promocionar el valencià i al mateix temps de reivindicar-lo. Sempre hi ha un fons de reivindicació. Cada persona, jo crec que quan va a una trobada sap on va. Aleshores, moltes de les trobades es converteixen en una festa reivindicativa, en la qual, evidentment, reivindiquem l'ús de la llengua, la normalitat de la seva utilització i poder viure en valencià en la nostra terra, que al fi i al cap no estem demanant res de l'altre món. Jo crec que la llengua és la reivindicació més clara, la que tot el món associa a les trobades. Siguent la reivindicació principal o aparentment principal la llengua, sempre n'hi ha la reivindicació de ser un poble entre els pobles. Cada vegada que les amarretes de mariscal s'han fet, s'han imprès i les hem portat per ell fins que se descoloreixen un any, i això és la reivindicació més gran. Sí que note un major afany, un major anhel de reivindicació. I indirectament ara estem en lo de les retallades, en lo del professorat. Fa uns quants anys l'excés de la construcció que estava devorant el país també es va lluitar en contra de tot això. És a dir, és una visió prou global de lo que és el País Valencià. Si bé és cert que enguany és un any bastant complex, perquè ens ha tocat tota la moguda de retallades en educació, retallades socials, retallades econòmiques. El dia de la trobada n'hi haurà elements que fins ara no hauran aparegut, que seran la denúncia i la crítica molt puntual i disgustada de determinades decisions del govern valencià. La indignació és contínua. Jo duc 25 anys indignat. Allò que m'ha pogut indignar i més d'una volta ha sigut quan els representants d'Escola Valenciana, els organitzadors de les trobades, ens comunicaven que Conselleria no recolzava les trobades, que no o deixava de col·laborar econòmicament, que ho van fer en el seu moment, no? Jo no ho he entès mai. Encara avui en dia no entenc com la participació de l'administració no és... Bueno, sí que ho entenc, però... La persecució i el desmuntatge de l'escola pública va anar fent que tinguem més necessitat de reivindicar. I és que havia eixit, feia molt poc de temps, va eixir del tema del plurilingüisme en Font-de-Mora i tot el rotllo i quan van fer el correfocs... Tot el món tenia la mirada posada al campanar de l'església perquè hi havia dos dimonis que es despenjaven del campanar amb unes bengales i, clar, tot el món tenia els seus ulls posats al campanar. I de sobte es van desplegar unes pancartes del que era el conseller d'Educació, però cap avall. Que en el principi, clar, a nosaltres m'ho va agradar molt, però, clar, després ho penses, vam tindre problemes en el retorn. Quan va veure això, l'home es va sentir ofès i vam haver d'anar a parlar amb ell i fer-li veure que nosaltres no sabíem que anava a fer-se això. La història nostra és la història del contraatac, de la defensa, mai de la tranquil·litat i de la pau, del treball pel treball. Mentre estigui el govern que està, lògicament, la trobada és un encontre festiu en el qual s'entén que unes 200 o 300.000 persones a nivell de país acudisquen perquè porten els xiquets i que després no tinguin un reflexe. Com s'ha dit tantes voltes, que trau al carrer possiblement més gent que ningú altre moviment cívic o polític. Si visquem en el país que nosaltres volem, no seria reivindicativa, perquè seria una cosa normal. Normalització vol dir tot, en tots els àmbits de la nostra societat, que l'ús fora normal. A mi m'agradaria arribar a una situació en què no calguera fer reivindicacions, en què fos senzillament una festa, una celebració. Com a mínim serveix perquè no ens adormim.